Doncs bona tarda. Avui és 13 d'agost de 2015 i estem al Museu de Nonasp, sí? Amb Joaquín Albiach. No, Gabriel Albiach Sebastián de segundo apellido. Molt bé. I vostè m'ha dit que va néixer a Barcelona. A Barcelona. Quin any? El 9 de desembre de 1930. És a dir, que ara té 80... I 5 faré ara al desembre. Doncs enhorabona, que està molt bé, vostè. Molt bé. I va néixer a Barcelona, però sons pares són d'aquí de Nonasp? Sí? Sí, i ma mare de Ojos Negros, Teruel. Doncs conta'm, a veure, son pare com se dia? Santiago Albiach Frank. Albiach Frank. Sí. Molt bé, que acaba amb C, Frank. En C. Molt bé. I ell va néixer a Nonasp? Sí. Més o menys, sap vostè quin any va néixer? El 1899. Ah, al voltant de... Del sigle, sí. Ell. Molt bé. I els pares de son pare eren també del poble? No. Sa mare sí. Son pare de casa. Gabriel Albiach Turlan. Gabriel Albiach Turlan. Així vostè porta el nom de son iaio. Sí. I ma iaia era d'aquí, Francisca Frank Sassó. De Nonasp. I son iaio era nascut a Casp. Sí. Però tenia l'apellit com si fos d'aquí, també. Bueno, és que els Albiach de Nonasp procedeixen de Casp, quasi tots. De diferents famílies que en els anys han anat venint aquí. Molt bé. I aleshores, son pare ja va néixer al poble, és a dir, que els seus iaios van vindre a viure al poble. Mon iaio tenia tenda de teixits a Casp, en son germà Fèlix. I llavors, quan vam fer el ferrocarril, vaig haver a vindre aquí i vaig ficar tenda i ja se va casar aquí i ja es va casar. I ja se van seguint junts però separats ja, la tenda de Casp i la d'aquí. Molt bé. És a dir, clar, quan son pare venia aquí a vendre va conèixer sa mare. Sí, ja. Allà on s'han fet novio. Allà, ja. Això, a sa iaia, a Francisca. Frank Sassó. Molt bé. I llavors al casar... Molt bé. I la seva mare era nascuda aquí a Nonasp? La meva mare ja t'he dit que és de Ojos Negros. Sí, perdone. Sí, que... I els pares de la seva mare eren... D'allà de Ojos Negros, de Teruel. Molt bé. I van morir que venien d'una boda. Sí. I això. Sí. I després a ella la va prendre una tia que estava a Madrid, que estava per allà en la... com se diu aquella? Quants anys tenia la seva mare quan va morir els iaios? Ui, mesos, no? Tenien 2 mesos o 3. Vale. I se'n va anar amb una tia a un poble de Madrid? No, a Madrid mateix, perquè estava a la Casa Real ella, sa tia, estava col·locada a casa de, com se diu, la Chata, la germana del rei. Ah, molt bé. Era una de les que estava allí, d'ella. A la casa de la germana del rei? Sí. Molt bé. De la Chata. Després ella va, ja no sé com, va anar a Barcelona ja, i allà fer de modista i es va casar amb mon pare. Molt bé. Que mon pare era dependent de teixits
que se va marxar de Nonàs, va anar a Reus, després a Tortosa i d'allí a Barcelona i ja va estar tota la vida a Barcelona. Molt bé, és a dir que Son Yayos Son Yayo fa la botiga aquí al poble i llavors se casen sa iaia d'aquí del poble, però son pare també continua l'ofici, però al poble no. No? Però se'n va... Aquí mon pare no sigui cert. Aquí va a Barcelona. I ell també se dedicava a una botiga de teixits? Sí. El noi gran va quedar a la tenda perquè mon iaio va morir l'any 6. Va morir molt jove. El Gabriel Albiach Urlan, no sé si l'any 6 va morir. I l'any 4 li va néixer l'Orrade fill, el que va ser militar. Sí. Que este també va estar a la sublevació de Jaca, en fi. Carai, és a dir que son pare quants germans van ser? Pues la Pilar, el Gabriel, Concepción, Santiago i Paco, 5. Clar, i aleshores la botiga va passar a mans de son germà gran, perquè era com l'hereu. Sí, bueno. Però va morir també l'any 40, 42, no sé. Sí. O 45. Sí. I després va quedar Concha, I la Pilar no se va quedar en la botiga? No, se va casar i va ficar se va casar amb un cosí germà. I va ficar una tenda al Pinell de Brai. Però quan la batalla de l'Ebro ho van tindre que marxar i se'n van anar a Mazaleón, a Matarranya, que és on era ell. Ja. I per què van fer la botiga al Pinell? Pues perquè la van traspassar Hi havia llunes... a un arbre de Cretes. Molt bé. I la seva germana no li interessava quedar-se en la sastreria, en la botiga? Home, no sé si li interessava o no, però si que se quede un els altres ja no... Perquè l'herència solia ser per al xic. Sí, però com va morir, doncs ja després... Molt bé. I la botiga del seu pare venien només teixits o venien més coses? No, ell era dependent sola. Mon pare no era... No, perdó, vull dir, son iaio, que va muntar aquí la botiga, què venia a la botiga? Suposo teixit sol. Teixit solament, ¿vale? Sí, bueno, no sé si alguna altra cosa. En aquells temps no sé com eren les coses. Clar. Ai, carai. Molt bé. I saps si anava també als altres pobles de la vora a vendre o venien aquí? Sí. Ell, és més, teníem ma iaia, tenien Sermundo és el que has conegut, el que té la xafadora. Bueno, pues son pare li van matar a la porta de la casa a son pare i ell se va veure, lo van agarrar a viure als meus iaios i va estar allí, i vaig ja per casar. I vivia en Son Yayos, se va criar com a germà de son pare? Sí. Molt bé. Molt bé. I aleshores, son pare i sa mare se coneixen a Barcelona i llavors se casen, no? Quin any se van casar? Pues no sé, suposo que sí, l'any 30. Vostè és el fill gran? Sí. Pues més o menys, o el 29 o el 30, no? O el mateix. Se casen i aleshores... I viuen a Barcelona. I son pare era dependent d'una botiga de teixits i sa mare modista. La saldadora. Com? La saldadora.
Seria la tenda aquella. Que on estava? Jo al costat de la Blanc, de les Blanc, en Cardenal Casañas, al costat de la Rambla. Molt bé. I la seva mare continua treballant de... Sí, bueno, antes tot el món se guanyava la vida, tot el que podia. I quan vostè té 7 anys ve al poble? Quan tinc 7 anys fa la guerra. Sí, clar. A mon germà i a mi mos porten a los iaios, perquè llavors estaven prop de la Izalde i tenien els bombarderos, ara se sap que era el Canàries, el que bombardejava allà, però això. I quan en vam vindre, se va casar, se va quedar una germana que tenia uns pocs mesos, en ma mare. Pues això que era l'entre... Em va regalar inclús les zapatilles que feien jo, encara les tinc a Saragossa, al pis de Saragossa, i me les poso fa 2 o 3 vegades, que se va... Estaven novetes, però eren tan mones que no les usava. I ara veies que les uso. I que les llançaran. I llavors, què li compraven per a fer-se confecció? També roba per a la casa, també tenien vostès, no? Teixits per a fer-se l'aixovar. Sí. Sí, tot. Com li diuen això? Bueno, les dones que diuen que se preparaven... La Juar? La Juar, sí. Li diuen la Juar. Cabell d'àngel, hi havia un gènere que era fi, com un raso, diríem, però més fi. I allà hi havia cabell d'àngel. I allò ho vam fer, fèiem les combinacions, i camisons, i visos i això, que els visos també els fem nosaltres. Ara, perquè els veia al Sadal, i no sé on que va voler estar. Però si no l'he ensenyat. Tenia també els visos, tot un pam, tot de tabellites, allò tan petitet. I un entre a dalt, un entre a baix. I després la puntilla. Sí. Que es veia quan de tot. I després tot això també, tot de tabellites, i tot... I així... Fem uns... Les clientes s'ho compraven per a fer-se huelles? Sí. O... No, aquí s'ho comprava, cada un S'ho feia. O no hi havia grans modistes al poble? No, n'hi havia 2 o 3, estàveu. I estava Carmen, la d'allà dalt. que va morir fa poc. La que cogió la casa, les colletes. I en l'època de sa iaia i sa tia, també eren per l'autoconfecció o portaven a modistes? No, autoconfecció no fem. Anaven a les modistes, que estava la de la cucaratxa, aquella època encara. No m'acordo, és que ja, clar, i les fusteres. Sí, les fusteres també treballaven. Hi ha dos germanes. I Patxero, sa mare de Patxero, camises i pantalons, aquella dona ho feia molt. I bona fina no. I vostès de la seva família, vostè no era sastre, no tenien... No. I de la seva família tampoc no era tradició que feien sastre o... No. No, nosaltres vendre. Molt bé. I aleshores les dones se feien la seva roba, però també la Juar, no? Sí. I per a casar-se, vostè recorda quan tenia la botiga encara a l'època de sa tia i sa iaia? Bueno, tot el món se feia la Juar. I què consistia? Tot argora millor. Però més antigament? No, la tia Conxa i a elles, doncs, les camises i tot això ho feien elles. En una camisa, en la remulada, i allà elles. Si encara n'hi ha per ahí de les camises de la tia Conxa. Mira, les porten aquella milionària de Barcelona, de Ribes i Casals,
va vindre aquí, la tia els li va ensenyar, i ella diu, puedes probar-me? No, entonces la mestra va posar, uy, ¿cómo me está? Ya no me la quito. Va prendre més missa. Pues, mira si com és, Però tenien vostès relació amb ella o...? En Ribes i Casals de Barcelona és una casa molt gran, encara potser existeix, sí, sí. i el Ribes era d'aquí, d'Ascó. Hi havia 7 dependents de mon pare i eren molt amics. Ah, molt bé. Perquè son pare finalment se va establir en una botiga pròpia? No, ell no se va establir, però l'altre sí. És més, ells moltes vegades els va deixar per a establir. Quan la guerra, per això m'acordo que al pis del carrer Aragó va portar gènere perquè no el robessin, no sé, en fi. O sigui que en Ribes va sempre molt amic. Pues una neta d'aquest senyor, pues va vindre aquí, per l'amistat de son pare. I va marxar en una camisa de Conxó. Molt bé. Era quan els hippies van començar... Ah, sí? A Eivissa va prendre totes a Eivissa, les camises. I totes d'aquí, el fills, boníssim. I estava d'aquelles puntilletes i tot bé. Molt bé. I tot el que era per la confecció de puntilles, botons, tot el que era paqueteria també en venien vostès? Sí, aquí Sí, també. tot, fils. Fils i botons i coses I això d'estes. n'havia tingut sempre, també, tota la vida? O...? Pues, Sí, jo sempre volia més o menys, però sempre... I el paper ganxillo i tot això, pues... Venien de tot. Molt bé. I això, en la botiga tu guanyaves bé la vida? Era una bona... Pues sí, sí. Després sí. Sí, era un... Pues, no hi havia la competència d'ara, o sigui... I després... Quan casamos nosaltres, sí, Sí. bueno, Castanyer, que li va deixar els quartos, perquè era solter i no tenia res, pobre. Li va deixar els quartos a la Conxa, que li llegia. I Castanyer lo va ficar a treballar i a dependre mon pare a casa Ribes. I després li van fer la competència? O li van posar una botiga... Bueno, sempre han estat. Sempre, sí. Era a final de cuentes, pues a Antonio la van protegir sempre perquè l'abuela i l'abuela de Castanyer eren germanes. I volia sempre, pues això... I son pare Castanyer, pues en germans. I vostè per a dependre del negoci va anar a algun puesto? No va anar a cap puesto. Van ser els temps de la guerra i va tocar dependre Després de la guerra, pues no... a lo que es pot. Pues va dependre sobre la pràctica. I per la gent d'aquí, ahí està. Coneixia pràcticament a tot el món i... Quina diferència veuria vostè, sobretot, entre l'època de sa iaia i sa tia Conxa i l'època de vostès? Home, no es poden comparar, són coses tan diferents que... Però pel tipus de producte? Per tipus de producte, els clients és una altra època, que són una altra manera. Sí, què vol dir? Pues que canvia molt a la gent agrícola d'aquella gent, època, a gent ja minera després i industrial, o sigui, tot acaba canviant. La gent minera com era? Demanava altres coses? Home, no. Era gent que havia pujat i tenia quartos i unes altres pretensions. Com a lògic. Com a client, eren més rentables com a client? Gastaven més? Sí, però també més. Dividien més. També més. Gastaven més del que tenien. Tenien més quartos, Però estaven més. Què dia vostè, perdona?
Algo d'això Ah, que... molt bé. Sí, així que vostè, clar, com va vindre tota la... Quina època va ser esta de la mina? Pues cuando después de la guerra, sí, los mineros. Sí, aquí, quan tot anava... Bueno, el pare ja es va voler lliurar pel minero. El que passa és que com que no hi anava mai, lo van denunciar i van entregar a Mili. Però con el pare... Ja anaven al minero, sí. I quan jo vaig fer la mili era quan anaven tot sobre l'any 51 i tot això era quan les mines van anar a l'auge. Que també Emilio, lo del Vigé, va anar i a la setmana se'n van anar a la mili. Vostè a la minera no va anar mai, No, jo no vaig tenia la faena a la botiga. I mai va pensar vostè de buscar-se una altra feina o canviar o... No, ja. Ho has mamat a casa i ja... No, perquè ens vam casar, i ell a la botiga, i aquí teníem uns terrenys que ens donaven, doncs ja està. estàvem bé. I vostè també treballava? Sí. De modista i tot? Molt bé. Així, vostès quin any se van casar? El 58. 58 o 59, no m'acordo. 58. 58. I el seu nom? Jo, Asunción. Asunción Mora. Ai, Asunción Mora. Mora Llop. Asunción. Sí. Que és vostè d'aquí de Nonàs també? Sí, jo sí. Ella sí es una chica allí. Y sin embargo se van a Barcelona a su oncle. Después està. Quan dependre de bordar i de tot, allà en son oncle, en un germà de son pare, a Barcelona, I vostès aquí al poble? aquí al poble. Quan va tornar de Barcelona? Que tenia 17 anys, doncs després el segon mos vam conèixer. Molt bé. I van tindre 3 fills? Sí. Han tingut 3 fills, que uno ha continuat el negoci familiar. Este, Santiago. Segundo no. I els altres ja han treballat de... Que vostè, Santiago, és el que és el gran? No. I el gran no va voler, o...? No, mai, No. ella a la botiga no... No, no estan mai. Té que tindre caràcter per tratar públic. No... No val tot el món. No. N'hi ha que aguantar molt i No val tot el món per tratar... és... Què vol dir que n'hi ha que aguantar molt? Tu saps el que s'està darrere un mostrador? No has estat mai. Aquí han hagut que han pres una fandilla. L'han estrenat i en un demà te l'han tornat. Com que... Això ho aguantaria i jo m'ho vaig aguantar. Això me va passar quan jo estava a la botiga. I llavors què fan en aquest cas? La repleguen, la faldeta? El que podem. No, allí li vaig dir això. Ui, això fa 2 anys. Però va tindre la cara i em va dir que no. Jo li vaig dir, no em digues que no, que a la butxaca se'm va deixar un parelló i 3 o 4 coses. Quan te la vaig donar no hi havia res a la butxaca. Molt bé. Pues per tant, l'has portat i la... Així el fill mitjà és el que se queda a la botiga, el petit tampoc, no? No, el petit està per Saragossa. Saragossa. I han fet canvis a la botiga o continuen vendre, o sigui, han anat canviant el tipus de producte? Home, cada època, pues... Ara tot bé. Ara tot és fet. I ja no tenen roba per a vendre? No, no. Sort, no en tens cap ja. Vostè també venia per a fer llençols? Sí, de tot. Peces de roba. Peces senceres. De cotó, després de l'Issa de la llave, la marca de la llave, el borriquito, i 3 o 4 marques, i del de fil, però el fil sempre n'han venut molt aquí. Mira, quan anàvem a comprar aquí a una magatzem a Tortosa, em deia, pareix impossible, què? A on anàvem, perdó? A Tortosa. Hi havia una magatzem que venia en fil. I anàvem a comprar allí. I ara últimament el portàvem de Barcelona, d'aquell. Tan nombrat que encaixau. No m'acordo. No els més És igual, no. I li diuen que venien molt. Que se'n creu com podria vendre jo,
tranquil·la que no El n'has. que el bordaves tu i el fes tu. Ahí està. I per això que dius els llençols bordats. I les manteleries, doncs també, quan van sortir aquestes de quadret de roba i tot de puntilla, doncs quan van sortir aquestes, doncs tu no saps el que es va arribar a vendre. Claro, pues aquí aquella temporada mos va anar bé. Però ara, com que els joves ja no treballen, i les de meva edat ja no podem fer. Pues ya no se fa ningún lajuar, ara ja. No, ara ja no. No. Ara tot el que fan és roba... Ja no està de moda. En lo que venen ara que és... Ni volen saber res. No, no. Ara, De jugar. confecció feta. Per a home, dona... Camises, pantalons, Sí, o vestit de dona, però... sí, suèters, bueno, tot això, sí, tot el fet, de tot, vamos, tot lo normal. Molt bé. I llavors vostè se va jubilar pues, a l'edat de jubilar-se. Ja està. Al 65. I expliquem esta altra faceta de vostè d'historiador, d'interessar-se per la història del poble. Això Com sí va que va. començar? Molt jove. Molt jove, jo sempre. Ai, Quan anàvem Sente a fina. comprar, el primer això. I ara després de jubilar, que m'han anat molt de metge a Saragossa, pues ell va estar una setmana o dues con ell. els arxivos i els... als arxivos. Vostè se dedicava a anar a quin arxiu? Arxius. Ui, a tots? Aleshores, bueno, he anat més que res al de la Diputació, des d'allà de la plaça. Després, com se diu, i ara ja la memòria ja me va marxant, però, bueno, al de l'Obispat, al de la SEO, a l'altre que hi ha allà prop de la SEO, com se diu ara, ja estic perdent jo, ara fa dies que no hi vaig, però tot jo, tinc, este és d'alguna de les batalles que es va donar aquí a les Calarisses, Dels carlins? de les carlistes, que estava, allà el vaig trobar, per la muntanya.